Pocs fidels, els justos, dijous al vespre a la missa solemne en honor a la patrona del poble, Santa Eulàlia de Mèrida. La pandèmia va obligar a regular l'aforament del temple a només un terç de persones, tal com marca la normativa del Procicat. A l'arribada, els assistents havien d'aplicar-se gel hidroalcohòlic i a l'interior la mascareta era obligatòria, com els darrers mesos. Mínima ventilació pel fred i absència encara de cançoners als bancs. Al cor també s'hi va trobar a faltar la coral Santa Eulàlia, que amenitzava cada 10 de desembre, amb els seus cants, una de les eucaristies més destacades del calendari. Ja fa mesos que hem adaptat a la situació sanitària les celebracions a la parròquia, de tot tipus, i l'ofici d'avui doncs, també. Però el més important és que, malgrat les restriccions d'aforament, les mesures que hem hagut d'aplicar i que no hem pogut fer doncs, el ressopor de germanor a continuació, ens hem aplegat doncs, un bon nombre dintre de la limitació, ho hem fet amb goig, amb alegria, com ha de ser doncs, aquesta festa. La pandèmia i les restriccions estan deixant moltes imatges, també a les misses. L'únic moment en què la mascareta es treu és a l'hora de la comunió i aquesta és la nova forma, mentre la Covid-19 no marxi, per donar-se la pau, just després del Pare Nostre. Malgrat el toc de queda, un capellà més que l'any passat va acompanyar mossèn Aron a la missa de la festa d'hivern. Enguany, l'exrector Jaume Abril es va afegir al vicari Pere Ferriol, el santaulalienc Joan Cabot i el diaca de l'Ametlla i Vigues i Riells, Josep Maria Sancho.